coño, que me fas por. Mare, ¡Hasta tengo! ¡Tío, son 4! Que tengo esa cámara. ¡Toma! ¡Acabas de ver conmigo! ¡Mira que me pega! Ha arribat el senyor Guiri Sant Jaume. ¡Atrás el remo! ¡Atrás el fondo! Jo no te puc pagar ara, però jo ho intentaré, ara intentaré vendre tot això i... Demà, com a molt tard, vull el que me deus. Però jo demà ja no s'hi podré pagar. Tot. Vostè és company del senyor Cassetí? Sí o no? I mira. Però com vulguis, però vull mort. Mort. Vacilis, tu col·lega. No, no em vacilis, tio, o sigui... No em vacilis. Fora de com meva, saps? No em fa gràcia, allò. És que teva? Això no és que teva. Cabrons. Ahí et quedes, col·lega. Amor meu, què t'ha passat? Què t'ha fet això? L'activitat.